Ja fa un parell de setmanes que els Xics de Granollers han començat els assajos per l'inici de la nova temporada castellera. De fet, aquest diumenge s'estrenaran a la Diada de Santa Madrona, al Poble Sec, a Barcelona. En aquest Infovallès hem volgut treure el nas en directe a l'assaig que s'està fent aquests moments a la Troca. Tenim en René Pedrosa, el president de l'entitat. Bon vespre, René. Com es presenta aquesta temporada pels Xics de Granollers? Hola, Dani. Molt bona tarda. Doncs bé, es presenta amb molta ambició i amb moltes ganes. Tornem a tenir una temporada amb normalitat. Hem oblidat ja una miqueta el Covid i totes les mesures i amb molta il·lusió de ser molta gent a l'assaig i poder fer grans castells. La d'aquest diumenge és la primera de les actuacions de les trobades d'aquesta temporada. Correcte, exacte, Dani, és la primera actuació d'aquest any, d'unes 25 actuacions que farem aquest any. I bueno, doncs això, anem a Barcelona a intentar començar la temporada amb bons castells de 7 pisos i intentar, mica en mica, ara no superant. Com esteu, René, d'efectius a la colla? L'any passat feia una crida a aquestes alçades perquè la gent s'apuntés a la colla. Com esteu aquest any? Doncs mira, hem començat temporada amb molta força. ¿Vale? Som uns 85-90 persones els divendres a cada assaig i per aquesta primera actuació, per exemple, comptem amb més de 80 xics. Llavors, sembla ser que tothom torna a tenir moltes ganes de tornar-se a posar la camisa, a enfeixar-se, a compartir moments, i això il·lusiona molt. Fantàstic. René Pedrosa, president dels Xics de Granollers, per aquesta connexió i aquesta explicació. Sort diumenge.